Les abelles ens donen superaliments molt saludables i energètics, com per exemple el pol·len, la gelea real, el pròpolis i la mel naturalment. Els apicultors vetllem no tan sols per la producció, sinó també per elles, perquè elles estiguin amb el seu benestar i perquè els pol·linitzadors puguin tirar endavant. Si elles estan en perill, el futur del nostre planeta també. Preservar-les, estimar-les i cuidar-les està a les teves mans. El dia 20 de maig, Dia Mundial de les Abelles, planta una flor autòctona al teu jardí o balcó i contribueix a salvar la biodiversitat del teu planeta. Una acció individual per contribuir a un objectiu comú, protegir-les. Com elles, cooperem, en plural. Tu també ets responsable.